Antonio Abad. Muchas gracias, señora presidenta. Excelentíssim senyor alcalde, il·lustríssimes senyories de la Junta de Govern i senyors i senyores regidors de l'Ajuntament de València. Em persone avui ací, en aquest ple, en nom i representació com a president de la Germandat de Sant Antoni Abad de València, a fi de donar suport, com no podia ser d'una altra forma, a la moció número 32 presentada per doña Lourdes Bernal, regidora del grup municipal popular, per a la declaració de la festivitat de Sant Antoni, popularment coneguda com Sant Antoni del Porrat, i que se celebra any rere any al carrer Sagunt de València com a bé d'interès cultural i bé d'interès turístic provincial a la comunitat valenciana. Vull agrair particularment a la senyora doña Lourdes Bernal, com a persona vinculada al nostre barri de Sant Antoni, la presentació de la proposta efectuada, però a més fent extensió l'agraïment de la nostra germandat a tots els grups municipals i especialment a l'Ajuntament com a entitat que a través de la seva regidoria de cultura festiva sempre s'ha volcat a la nostra festa. Sens dubte, per als que coneixen la festa de Sant Antoni, la mateixa es fa mereixedora com no de la consideració que sol·licitem. No solament a nivell normatiu, que per descomptat, sinó sobretot per tractar-se, sens dubte, d'uns dels festejos culturals amb major tradició, arrelament i projecció de la ciutat, que reuneix cada 17 de gener i en el format actual des de l'any 1952 a milers de valencians i valencianes en els corresponents acts organitzats amb motiu de tan insigne festivitat. I molt especialment a les persones que acudeixen amb les seues mascotes a l'acte de la desfilada i benedicció des de tots els llocs de la nostra ciutat i dels pobles dels voltants, així com a totes aquelles persones amb vinculació amb el medi rural, vingudes cada any no solament de les comarques limítrofes de la nostra ciutat, sinó a més d'altres comarques de la província de València i de les províncies de Castelló i Alacant, amb els seus animals de cultiu, carros, carretes, carruatges, caleses, així com amb els seus cavalls en grups hípics, entre els quals s'inclouen la policia municipal muntada i altres cossos muntats de les diferents forces i cossos de seguretat de l'Estat. Per a trobar l'origen de la festa al carrer Sagunt hem de remuntar-nos quasi 7 segles arrere, quan part dels terrenys ocupats en l'actualitat pel Col·legi Salesià Sant Antoni Abad i la parròquia dedicada al mateix sant va ser el lloc on l'Orde dels Germans Hospitalaris de Sant Antoni va erigir una ermita i un hospital. Es van traslladar allí després de la breu estada dels santonians en la seva seu original en l'actual carrer de Sant Vicent Màrtir, per a convertir-se més tard i ja a partir del segle XVII en lloc de peregrinació obligada dels agricultors i ramaders valencians que amb els seus animals acudien al pati del convent on existia una olivera al qual donaven la volta i un pou del qual donaven beure els seus animals a fi d'obtindre la protecció del sant per a no agafar malalties els seus animals. Per a posteriorment i conformement a l'esperit festiu que es caracteritza al poble valencià, convertir la tradició en una festa, inicialment com a festa del Porrat, tradició festiva valenciana, l'origen de la qual s'atribueix a la veneració de la societat agrícola als sants per aconseguir bones collites i fertilitat dels seus animals. I com a Sant Antoni, el patró dels animals, ve mereix una festa a la seva altura, a l'any 1952, 17 persones, en honor al dia de la festa 17 de gener, vinculades especialment al camp i al món dels animals, van decidir crear la festa en el seu format actual, perquè des de llavors i fins als nostres dies, la mateixa s'ha convertit avui per avui en la segona major concentració de cavalls de tota Espanya després de la Fiesta del Rocío. Fet, entendreu, molt significatiu que posa en valor la transcendència de la mateixa com a bé d'interès cultural i turístic i que mereix sens dubte la consideració com a tal de la festa i la deguda protecció per part de les nostres institucions polítiques al capdavant de l'Ajuntament de València. I sense res més que dir, a l'espera que sigui aprovada la moció presentada, aprofite l'ocasió per a convidar-los a tots vostès i a tots els valencians i valencianes a gaudir de la festa de Sant Antoni el pròxim 16 i 17 de gener al carrer de Sagunt. Visca València i visca Sant Antoni. 17 de gener al carrer de Sagunt. Visca València i visca Sant Antoni. Moltes gràcies.